motius, és allò que et fa vibrar, no? Que et fa bullir la sang, despertar-te cada matí desitjant arribar a allò que t'il·lusiona. Pues els motius per mi són les causes, les il·lusions que tenim i realment quan tenim uns motius busquem un efecte. Motius per a mi té un significat positiu, alguna cosa que et moga, que et fa tirar avant. Realment motius per fer alguna cosa, no? Motius per a lluitar, per a viure, per a ser feliç. Crec que cada persona té els motius. Bueno, lo que és això és per a donar-li sentit a la vida, segur. Si no tens motius, fes-t'ho mirar. Si tinguem que buscar un significat al perquè del tot plegat, a la clau que obre tots els panys i tot això, seria el nostre motiu. Al final la vida és un motiu en si. Allò que fem i que som i per què ho fem, no? Tens la il·lusió, l'espenta aquella de dir necessite fer això i és algo que em naix des de lo més a dintre de mi. Motius per a cada persona és una cosa i per a nosaltres n'és una. Buah, en som set, en som per tant set motius que conflueixen en un. Per això, envers el disc, pues, hem volgut plasmar aquests sentiments que tenim de viure la vida i al final aquests motius per a viure-la. Existeixen dos motius principals que són els engegadors de la màquina, no? Del motor del viure. I serien els motius per a estimar i els motius per a lluitar. Hi ha molts tipus de lluita, no? La lluita personal teua, la lluita cultural, la lluita de país, la lluita per un sou digne, per una societat digna. I l'altre seria l'amor, l'estima, el cap a tot, no? Cap a la terra, cap a les persones, cap al que fem. I intentar transmetre aquest sentiment, no? de lluita, de revolució, d'enfrontar-se a la vida que tenia Ovidi. Hem intentat seguir-lo des de, clar, el nostre punt de vista i amb tot el respecte. Necessitàvem un motiu per a seguir fent música que no estigui centrat en el personatge d'Ovidi. O sigui, la nostra referència era Ovidi. Ell posava la cançó, hi posava la lletra, posava un poc les acordes de les cançons, més o menys. Perquè està molt bé fer-li l'homenatge a Ovidi d'aquesta manera, tan bonico per a mi, però també a veure què naix de nosaltres, quines cançons, què tipus de folklore és. Tampoc sabíem massa bé quin estil faríem de música, ja que no és el mateix fer versions que fer les teves cançons pròpies. Trobarem algun reggae, trobarem algun tango. Bueno, més que res, ritmes festers. Però també cançons tranquil·les i profundes. Un poquet de rumba, un poquet de... Fiquem algo de cúmbia també, l'acordió li dona molt joc per això. Inclús n'hi ha algun tros de música celta... Trobem de tot. No ens hem centrat només al folklore valencià, que sí que està present en tot el disc, però també en músiques un poc del món, no? Que era un poc també la vessant aquesta que tenia Ovidi, que li agradava molt amb el Toti Soler, ficar jazz, ficar mil històries. I realment crec que ens està sorprenent a nosaltres mateixa. Si hi ha diferents tendències o diferents estils de música que ens agraden, això enriqueix la música que fem. I esperem que a la gent li agrada, això sobretot, bueno, i no tornar-nos locos gravant el CD. I a veure què hi ha ahí, entre tots. Cada un pot tindre els seus motius per fer moltes coses, però sempre són bons. No sé què seria de mala persona, no?